Venga, que tenemos preparado ya al alcalde de Puig-reig para que nos cuente lo que tienen preparado para este próximo fin de semana, así que, venga, seguimos con el jaroteo. Juntos hemos disfrutado éxitos como este. La foto de mamá, ¿dónde la tienes? ¿Dónde la tienes? ¿Dónde la tienes? Y Radio RM te lo sigue recordando. Gracias por seguir con nosotros. Antoni Climent i Guitart, el senyor alcalde de Puig-reig, bon dia, què tal, com està? Hola, molt bon dia. Com va aquest nou any 2015, Pues alcalde? Bé. Hem començat amb força i il·lusió. Sí, em deia ara, que ara comentarem que, a més, té molt bones notícies, no?, per Puig-reig. Sí. Pues aquest any s'han fet unes inversions importants amb una de les empreses més... la serradora Boix, que és una de les empreses més importants d'aquí del municipi. S'han fet unes inversions per aprofitar la serradura que fan i convertir-la en granulat per fer calefacció d'empèlex, i això és una molt bona notícia perquè ajuda a consolidar els llocs de treball existents a la serradora, que són unes 140 persones, vull dir que és una de les empreses més importants del poble. I també tenim la notícia de que s'instal·larà pròximament una empresa nova aquí en un polígon d'aquí de Can Prat. Vull dir, són dues notícies que per començar l'any donen molta moral en una època com la que estem passant, no? Que la preocupació més important per tothom és la feina i aconseguir llocs de treball, no? Com sigui. Clar, i començar l'any així, doncs és una molt bona notícia. És molt bona notícia, sí. El senyor Antoni Climent és alcalde de Puig-reig des de quan? Farà 4 anys. 4 anyets. Sí. I el balanç és positiu? Suposo que sí, no? Bé, és una època molt dura, hem passat aquests 4 anys, han sigut molt durs, sobretot amb el tema de la problemàtica de les persones sense feina, que estan a l'atur, que se'ls ha acabat les prestacions socials, tot això també a nivell d'administracions com la Generalitat i Diputació sí que hi ha hagut ajudes, però la Generalitat ha costat. I bé, tot això ha fet que no s'hagin pogut fer les obres o les previsions que tenia, sinó que t'has tingut d'adaptar als diners que has pogut aconseguir de subvencions, i també hem fet molt bona feina en quant a posar a lloc totes les finances de l'Ajuntament. Ara l'Ajuntament està totalment sanejat i paguem el comptat, per dir una cosa, paguem els 30 dies. O sigui que l'alcalde de Puig-reig és un alcalde que cumple, que el que diu ho fa, no? Sí, la llei diu que tenim de pagar 30 dies, ens paguem a 30 dies. I si tenim d'estar de coses, doncs estem de coses, però tenim de mirar de lo que fem, tenir-ho pagat abans de començar. I l'Antoni Climent vol continuar sent l'alcalde de Puig-reig? Es tornarà a presentar a les eleccions? Bé, això ho té de decidir el poble, no jo de presentar-me, sí que em tornaré a presentar, i ja veurem si tornaré a ser alcalde o no, perquè les coses són com són i és el poble el que amb els seus vots decideix. És una població complicada de governar, Puig-reig? No, és un poble amb molt bona gent. Una de les coses que tenim és això, que som molt bona gent. No hi ha masses conflictes, sempre hi ha alguna cosa, no?, de convivència, de problemes de convivència, però en general la gent és molt tolerant, molt senzilla, som gent de diferents procedències, hi ha gent de tot les províncies d'Espanya, hi ha molta gent que ha vingut de fora de Catalunya, de Jaén, en l'època de la reindustrialització, que tenim 7 colònies industrials, van venir a treballar gent de tota Espanya, i van venir a treballar aquí aquestes fàbriques que ara per desgràcia estan tancades, no? Són fàbriques que tenen més de 150 anys, però en la seva època hi havia 2.000 llocs de treball aquí amb aquestes empreses, no? I va venir gent de tot arreu i hi ha gent, ja et dic, senzilla, gent
acollidora, gent amable i bé, y eso. Y trabajadora, muy trabajadora. Y muy trabajadora. Durant fe. Estuvimos el pasado mes de noviembre en el fórum de Puig-Reig, que estuvo justo Molinero pues ahí explicando, ¿no?, la historia de biográfica suya y de la radio, de Radio Teletaxi y de Radio RM. Nos encontramos a muchísima gente que no solo era Puig-Reig, sino que, como decía el alcalde, pues de Jaén, de Cádiz también había mucha gente. Bueno, pues y además muchos oyentes de tanto de Radio Teletaxi como de Radio RM. Desde aquí le vamos a mandar un fuerte abrazo. ¿Cuántos habitantes de Puig-Reig? Ara en aquest moment estem als 4.230 i alguna cosa, 4.238, una cosa així. Bueno, i a l'atur tenim quants? Unes 300 persones. A veure si amb aquests puestos de treball, no?, que tindrem amb aquesta fàbrica, sí, segurament. Com a mínim el que estem intentant és consolidar els llocs que hi ha, que no se'n perdin més, que no es perdin llocs de treball, i també hi ha empreses d'aquí del municipi que són de tecnologia punta que estan ampliant i estan agafant tècnics, estan agafant enginyers, estan agafant... I això és el que tenim d'anar, no?, per unes empreses de qualitat. Estan treballant a l'estranger moltes, es fan centrals hidroelèctriques, fan robòtica, són empreses importants també d'aquí del municipi que s'estan potenciant i ampliant. I això és el que tenim d'ajudar i apoyar, no?, que es creïn aquests llocs de treball de qualitat. La nostra trucada a l'alcalde també, per suposat, era per aquesta cita que tenim per aquest cap de setmana, que tenim la corrida, no, alcalde? Sí, i comença cada dia i quin dia acaba? Bueno, la corrida és la festa més important de Puig-Reig, més que la festa major, i comença el divendres i acaba el diumenge. El divendres és la festa infantil, com si diguéssim, és la corrida infantil, i el dissabte es fan raids, rodeos, i el diumenge és el dia més important, el dia més fort, que es fa tot el que és l'esmorzar, un esmorzar popular, que és un esmorzar gratuït amb botifarra, pa i vi, i es fa una demostració també dels embotits del poble, perquè una de la indústria més important d'aquí de Puig-Reig també és la dels embotits. Ja tenim 3 fàbriques d'embotits i bé, donem a conèixer aquest producte en una fira, es fa una fira de productes típics d'aquí i es fa aquest esmorzar gratuït que es reparteixen botifarres des de les 9 del matí fins a les 12 del migdia, sense parar. Déu-n'hi-do, botifarrada, sí senyor. A la corrida de Puig-Reig, que serà 16, 17 i 18 de gener, aquest cap de setmana, sí. Per què en honor de Sant Antoni? Bé, sí, es diu la corrida, però és la festa del patró dels animals de peu rodó, que és Sant Antoni Abat. I llavors la festa realment és per Sant Antoni Abat, al llarg del temps, com que es feien curses de cavalls i de mules i de rucs, es va anar adoptant el nom de la corrida com una cursa, no una corrida. Una corrida de cavalls, una corrida de rucs, una corrida de mules, i això va quedar aquest nom de la corrida. Però realment és la festa dedicada a Sant Antoni Abat, que es bategen tots, es bategen tots els animals, es beneeixen tots els animals de peu rodó, i bueno, és una festa, ja et dic, molt antiga. En un principi això es reunien, com que el poble no era compacte com és ara, sinó que eren masies molt disperses, es reunien tots els pagesos aquell dia de les masies aquestes i feien els tractes, arreglaven els casaments, arreglaven la compra d'algunes terres, el que sigui, i llavors portaven els seus animals i feien uns engalanats i feien unes curses, feien un passacarrer i feien unes curses i llavors un ball de fi de festa, no? I això era la tradició, s'ha anat mantenint i augmentant, i ara en aquest moment estem en uns moments poder dels més, amb la corrida que estava en un moment més alt,
i més important en quant a participació i números de gent. Pensem que venen més de 100 cavalls, 120 cavalls, i venen uns 40-50 carros per fer el passacarrer, i per fer les curses a la tarda també n'hi ha forces, vull dir, i hi ha tot un seguit d'actes, amb el que és més important després de l'esmorzar del diumenge és el passacarrer aquest que es munta per tots els carrers més importants del poble. Doncs passa una cercavila amb tots els carros guarnits, amb bandes de música, amb aquests cavalls amb els seus genets també engalanats, i fan durant el passacarrer fan el joc de les cintes, que és una de les tradicions també que es diferencien dels altres, dels Tres Tombs o bé de les altres festes dedicades a Sant Antoni, no? Que és un joc que diuen que té reminiscències medievals, que es tracta amb un pal, tens d'agafar l'anella d'una cinta que està penjada al mig del carrer, i el cavall galopant el genet té d'encerclar, amb un bastó té d'agafar, encerclar l'anella i agafar la cinta, i llavors té un prèmit, i si no té de tornar a ficar-se a la cua i tornar a començar, i això és un joc que es practica fins que s'acaben les cintes. Molt bé, és interessant i entretingut, no? Sí, és molt entretingut, sí. Doncs, alcalde, fes una crida perquè tota la gent que s'hi discut a la ràdio que vulgui, aquell cap de setmana, que vagi a gaudir de la corrida de Puig-reig. Sí, doncs jo primer de tot saludar tots els agents de Ràdio Teletaxi i convidar-los a visitar el nostre poble, que té moltes coses per veure, però sobretot aquest cap de setmana, diumenge al matí, que vinguin a esmorzar, que vinguin a tastar els nostres productes, que vinguin a disfrutar del passacarrer, i a la tarda, si volen, també de les curses de cavalls. Els convido a tots que vinguin a passar el dia amb nosaltres. I a més provar també els productes de Puig-reig de la població, que són productes prestigiosos, de qualitat, veritat, alcalde, que segur gaudiran molt, i a més és unes festes familiars perquè tothom pugui gaudir de la corrida, des dels més petitons. Sí, aquí en aquesta festa és des dels més petits fins als més grans, tots el que els agrada el món dels cavalls, el que els agrada veure passacarrers amb tot tipus de carros, i participa tot el poble, des dels més petits als més grans. I no hi ha que preocupar-se que no tingui ni un ruc ni un cavall que igualment pot gaudir de la festa, no? I tant. Molt bé, doncs esperem, suposo que també l'alcalde ho espera, que no es perdin mai aquestes tradicions i aquestes festes importants de Puig-reig, veritat? És molt important conservar les tradicions, conservar les festes, perquè això és el que ens fa viure, no? El que ens fa ser cada un les seves arrels, no? Les seves vivències, i és una cosa que s'espera any rere any, i que hi ha molta gent que treballa perquè sigui un èxit, i tothom està molt il·lusionat en que arribi aquest dia. I per nosaltres un plaer poder parlar amb vostè, alcalde, una forta abraçada, gràcies, i agraïts també de que agafi el telèfon i per la nostra trucada per explicar una miqueta del tema de la corrida, de les bones notícies que tenim de treball a Puig-reig, i a continuar treballant i a continuar fent força perquè Puig-reig estigui molt millor, i agrair-li el tracte que té també Puig-reig, la seva població, el seu alcalde, amb Ràdio Teletaxi i amb Ràdio RM. Gràcies a vosaltres, i esteu tots convidats a disfrutar d'aquesta festa. Moltes gràcies, alcalde, una forta abraçada, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Adéu. El senyor Antoni Climent, alcalde de Puig-reig. Aquest cap de setmana tenen la corrida 16, 17 i 18 de gener a Puig-reig. Tenim la corrida, una festa molt interessant, i a més per tota la família, per gaudir no només de la tradició, sinó també dels seus productes y la seva gent, que es molt bona gent. Desde aquí le vamos a mandar un fuerte abrazo a toda nuestra gente de Puig-reig, que el día que estuvimos con Justo Molinero ahí en el Fórum,
nos trataron de maravilla, con un cariño de verdad, que lo recordamos y que desde aquí les mandamos un fuerte abrazo, un saludo y agradecerles que también estén siempre en nuestra sintonía. No lo digas en voz baja, no susurres, por favor. Dilo siempre en voz muy alta, que lo nuestro es lo mejor. Así que tú ya lo sabes.